una ciutat oberta a totes les persones, sense importar la seva ètnia, llengua, religió, gènere o orientació sexual. Llegeix els acords. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Agrair el suport de totes les entitats de la comunitat gitana que s'han afegit a aquesta proposta. L'abril de 2013, en un campament al nord de París, el govern francès va expulsar ciutadania de la comunitat gitana. 7 anys després, el Tribunal de Drets Humans condemna l'estat francès per la violació de drets fonamentals. Els grups municipals que signen aquesta declaració institucional volen manifestar que l'Ajuntament de Barcelona condemna aquells fets que van donar lloc a l'esmentada sentència del Tribunal Europeu dels Drets Humans, que són l'exemple del pitjor nacionalisme excloent. Reivindiquem Barcelona com una ciutat oberta a totes les persones sense importar l'ètnia, la llengua, la religió, el gènere o la seva orientació sexual. Lluny de marginar els col·lectius minoritaris, Barcelona ha de ser ciutat refugi i ciutat referent pel que fa al reconeixement i la defensa dels drets individuals i col·lectius. I en aquest sentit, l'Ajuntament de Barcelona es compromet a fer tot el que estigui al seu abast per garantir aquest reconeixement i per repudiar qualsevol acció en contra i aquells que les promoguin. Ratifiquem el compromís de tots els càrrecs electes amb el Codi Ètic de l'Ajuntament de Barcelona, que es regeix per principis ètics com el respecte als drets humans, la igualtat de tracte entre persones i l'exemplaritat de tot càrrec públic que ha de tenir per garantir el prestigi, la dignitat i la imatge d'aquesta institució que és la casa de tots els barcelonins i de totes les barcelonines. Avui la Barcelona oberta i plural el reprova, senyor Valls. Jo em pregunto què pensa fer i si emetrà una excusa pública i dimitirà. Gràcies. He de recordar-li, regidora, que quan es fan les lectures de les declaracions institucionals es llegeix els acords de la declaració institucional i vostè ha fet una referència que no està escrita en aquesta declaració que han proposat. Per tant, ha dit una cosa que la seva pròpia declaració no posava. Vol intervenir igualment? Sí, que aquesta última expressió no consta en la declaració institucional i que no és el lloc ni la forma de fer-ho. Dit això... Nosaltres no subscrivim l'última expressió que ha fet servir la portaveu d'Esquerra. Dit això, que ha quedat aclarit, hi ha algú que vulgui intervenir dels no signants al Partit Popular? No. Perdó. Però jo no soc signant. Intervenir com no signant? Sí? Gràcies. Moltes gràcies. Aviam, Perdó, jo no sé exactament què busquen vostès. Jo no entenc això, sincerament. Jo, en fi, barrejant-ho tot. Ara escoltant el que deia aquesta declaració, doncs hi ha moltes coses que estan bé. Conxo, que hem de dir que sí. Però nosaltres no hem firmat perquè no podem firmar de cap de les maneres fent menció a algú que va ser ministre. Què és tot això? De què estem parlant ara? Estem parlant d'aquí i ara i a l'Ajuntament de Barcelona. I una persona que dona prestigi a aquest Ajuntament, m'entenen vostès? Una persona que ojalà en tinguéssim més. Pot agradar o no pot agradar el que diu, però el concepte que té de municipi, que té de nació, de França o d'Espanya, és un concepte que val a tothom, que és de fer camí i d'unitat. Cregui'm, i prendre que surti aquí, en aquests moments, era ministre responsable de l'expulsió de les persones. Ho sento molt, per mi és lamentable això, sincerament, i barrejar-ho amb coses que són francament molt interessants, i has dit que sí, però jo dic que no voto ni... Molt bé. Ha obert torn d'intervenció. Per tant, de major a menor, ¿hi ha algún grup que vulgui intervenir? No. ¿Ciudadanos? Nuestro grupo municipal tampoco ha intervenido y entendíamos que deberíamos de haberlo hecho. ¿Sí? Sí. Regidor Sierra, endavant. Nuestro grupo municipal no firma esta declaración institucional por entender que es una utilización partidista de un instrumento que ha de representar a todo el consistorio. Todas las declaraciones que se presentaban hoy tienen que ver con los devastadores efectos de la pandemia y solo esta no tiene que ver con esta circunstancia. Una utilización malintencionada del propio pueblo gitano al que este grupo municipal ha defendido y apoyado desde que entramos en el consistorio y me atrevo a decir que es el único que durante la pandemia ha hecho algo por ellos, sin entrarles ahora en detalle porque no tendríamos tiempo suficiente. No entendemos cómo es posible que el propio PSC firme esta declaración por hechos que cuando gobernaba España
siendo uno de nuestros concejales, ministro en aquel entonces con el señor Zapatero, no entro a valorar y cuando en este propio ayuntamiento se tiene un trato discriminatorio hacia el pueblo gitano desde la señora Colau hasta el propio señor Colboni, incumpliendo sistemáticamente las promesas hechas de instaurar una institución que vele por el antigitanismo y la defensa del pueblo gitano en Barcelona. Desde Ciudadanos seguiremos defendiendo la igualdad de la cultura gitana y combatiendo el antigitanismo. Y por último, es vergonzoso que el propio grupo de Esquerra Republicana hable de nacionalismo excluyente cuando es precisamente esa su ideología y su plan de actuación aquí, en la Generalitat y en el Congreso. Otra Roma. Gràcies. Un moment, com a no signant també, té prioritat el senyor Valls, pot intervenir. Torni a posar el minut. Un minuto, pues, para decir que la declaración presentada es un tal y un insulto a la República Francesa. Un ejemplo, dicen, del peor nacionalismo excluido. Y eso viene de Esquerra, entre cuyos presidentes en su historia más reciente está la triste figura racista Heribert Barrera. Un minuto para recordar que el Tribunal Europeo ha fallado, por supuesto, no consiguieron tratamientos inhumanos, ni tampoco una violación del derecho al respeto de la vida privada y una vulneración de las garantías de tipo procesal. Leen la sentencia, que por supuesto, como todas las sentencias y como servidor público, siempre respeto. Un minuto para asumir plenamente las decisiones adoptadas en aquel momento y ahora siempre por el respeto de la dignidad de las personas que vivían en condiciones muy precarias y insalubres. Y acabo, porque es de mí que hablan. De los grupos independentistas nada me sorprende. De usted, señora Colau, tampoco. Vive con el pecado original de mi voto hace un año y busca el perdón. Y el propósito de esa iniciativa es, por supuesto, atacarme por el voto de hace un año. Pero es especialmente grave y preocupante que el PSC se haya prestado a esa farsa, a esta indignidad. Solo cabe interpretarlo como un signo de su falta total de liderazgo, de calidad política i d'elegància. Han intervingut els grups que no havien signat la declaració. Això obre un torn d'un minut i, per tant, de major a menor, Esquerra Republicana. No desean integrarse en nuestro país por razones culturales o porque están en manos de redes dedicadas a la mendicidad o prostitución. Això és el que deia vostè, Manuel Valls, de la comunitat gitana. El racisme d'avui vesteix corbata, porta colònia cara i parla exquisidament. És el racisme més perillós que sota Europa. El ministre responsable d'aquella política d'expulsió, que és el que avui reprovem, la política d'expulsió indigna que avui ens ocupa, sí senyor, es diu Manuel Valls i avui seu aquí entre nosaltres. I avui la Barcelona oberta, la dels drets humans, el reprova i jo me'n sento orgullosa per tota la ciutadania de la capital de Catalunya, que és gitana, la del país, que va sentir dolor quan vostè va ocupar el càrrec amb aquest trist llegat. Crec que avui, almenys, si no pensa marxar a casa, faria bé de demanar perdó. Hi ha alguna altra intervenció? Alcaldessa. Fem de major a menor. Només, per tant, el Partit Socialista no és... Barcelona en Comú? Sí? D'acord, Sí. Barcelona en Comú. Endavant. Bé, des de Barcelona en Comú ens sumem al rebuig d'aquests fets, que és el que hem entès que posava la declaració. Uns fets que van ocórrer fa 7 anys, però que ara han estat recentment condemnats per una sentència del Tribunal Europeu de Drets Humans. Una sentència que condemna l'expulsió de persones gitanes de campaments per considerar que s'ha vulnerat el dret a la vida privada i a la llar i el dret a un recurs judicial efectiu. Com a govern de la ciutat de Barcelona, reitero el compromís d'aquesta ciutat en treballar i seguir treballant perquè Barcelona segueixi sent una ciutat oberta i orgullosa de la seva diversitat. I això no passa només per fer declaracions institucionals com aquestes, sinó que passa, sobretot, per fer polítiques públiques de lluita contra la discriminació. Polítiques públiques que, sense anar més lluny, aquesta setmana presentàvem l'Observatori de les Discriminacions de Barcelona en el que hem acompanyat 411 casos de discriminació a la ciutat de Barcelona. Abans d'acabar, m'agradaria però fer un incís
i és que tractant-se d'una qüestió de tanta rellevància que implica directament un regidor del consistori, no ens sembla adequat que el grup d'Esquerra Republicana hagi escollit aquesta via d'una declaració institucional i no s'hagi donat l'oportunitat de poder fer un debat a fons sobre aquesta qüestió i poder escoltar també les raons del regidor amb més temps i amb més profunditat. Gràcies. Tot el temps. El Partit Socialista vol intervenir? Sí, miri, independentment dels fets, senyora Elisenda Alemany, independentment de la seva gravetat, independentment del fet que compartim la sentència, el posicionament de la sentència, per què ho fem? I per això l'hem subscrit, aquesta declaració institucional. Però avui vostè s'ha carregat les regles del joc. Vostès van de demòcrates i se salten les regles del joc. Vostès donen lliçons de democràcia i se salten les regles. Tenen diverses eines. Declaració institucional per buscar consens o una proposició per generar debat. I porten una declaració institucional per linxar a una persona a qui no li donen dret de paraula. Ho sento. Em sembla que amb la seva intervenció, que demano que no consti en acte l'última frase que ha esmentat, perquè no forma part de la declaració que hem subscrit, amb la seva intervenció avui ha donat una terrible lliçó d'antipolítica. I vostès que diuen que defensen el poble gitano, em sembla que avui el que han fet és una clara lliçó d'utilització del poble gitano. Em sap molt de greu. Junts per Catalunya també vol intervenir? Sí, gràcies. Primer de tot, senyor Sierra, hi ha hagut molta gent que ha ajudat el poble gitano durant la pandèmia. Nosaltres també, però no ho hem fet per donar-nos publicitat, perquè ajudar es fa per una actitud altruista, no publicitària. Nosaltres la sentència no ens ha sorprès perquè no és la primera vegada que ens dona la raó quan defensem drets, no serà l'última, ja ho vam explicar en campanya. Ara bé, el que sí que ens sembla peculiar és que avui comuns i socialistes estiguin condemnant en el senyor Valls. Ens hauria agradat, efectivament, que això hagués sigut una proposició, que hi hagués hagut un debat per veure com viuen aquesta contradicció els dos grups parlamentaris, els dos grups municipals que estan governant després d'haver perdut les eleccions i només hi van poder accedir al govern gràcies al senyor Valls. I nosaltres tornem a preguntar, senyora Colau, si l'alcaldia li depengués un altre cop dels vots del senyor Valls, els tornaria a acceptar? Molt bé, doncs recordo que estàvem amb les declaracions institucionals i que efectivament s'ha faltat el respecte en aquest plenari, no respectant les regles del joc que tots hem de respectar, perquè si no ens faltem el respecte els uns als altres. Jo crec que això és un mínim que tots hauríem de tenir clar. En tot cas, jo crec que això s'haurà de donar trasllat a la... Un moment, senyor Baragany, no té la paraula. Ja ha parlat tothom que tenia dret a parlar, o sigui, hi ha un minut per grup que ja està utilitzat i el que farem serà traslladar a la Junta de Portaveus una qüestió d'ordre, perquè una cosa és que es faci un debat de fons sobre on tothom pot tenir la seva legítima posició. Si en un debat que es realitza en aquest ple es fa una crítica política a qualsevol dels grups o qualsevol dels regidors, això sempre estarà permès per part d'aquesta presidència, per tant, ningú està exempt de la crítica, cap regidor o regidora, ni de govern ni de l'oposició, però això es fa sempre des del respecte a les regles del joc per tenir un respecte pel conjunt de regidors i regidores, i això avui no s'ha fet per part d'Esquerra Republicana. I a més, perquè això introdueix desconfiança sobre una cosa que sempre tots hem respectat fins al dia d'avui, que és que en una declaració institucional es llegeixen els acords. Altres consideracions les poden fer lliurement, tenen llibertat d'expressió per utilitzar el seu dret d'ús de paraula en moltes altres fórmules. El que no poden fer és faltar el respecte als altres, tergiversant i fent un mal ús d'una declaració institucional, i això és el que han fet. Aleshores, pel bé d'aquest plenari i pel bé de tots els grups municipals i del bon funcionament, hem de restablir la confiança en les declaracions institucionals, amb què vostè no tornarà a fer això una altra vegada, perquè si no es carrega les declaracions institucionals i deixen de tenir sentit. Insisteixo, li ha faltat el respecte no al senyor Valls, sinó al conjunt del ple. I, per tant, això s'haurà de tractar a la Junta de Portaveus, perquè crec que tots hem d'estar interessats responsabilitzar-nos perquè aquest ple funcioni sempre segons les regles del joc que s'ha donat democràticament i des del respecte per cadascun dels grups municipals. Dit això, això serien ja consideracions on poden haver... Senyor Valls, no té l'ús de la paraula. Em sap greu. Em sap greu, senyor Valls, no té l'ús de la paraula. Insisteixo, ara s'ha acabat aquest debat. Hem fet ús de la regla del joc i hi havia un minut previst per cada grup municipal. Hi ha hagut, i a part, senyor Valls no té l'ús de la paraula, de veritat. Tothom ha pogut parlar, senyor Valls, no té l'ús de la paraula.
Ha finalitzat el debat. Senyor Valls, no té l'ús de la paraula. Senyor Valls. Senyor Valls, no té l'ús de la paraula, si us plau. Gràcies. Senyor Valls, no té l'ús de la paraula. Si us plau, els demano a tots que respectin mínimament les normes d'aquest ple. Llavors, sobre la qüestió d'ordre, insisteixo, tots els debats són legítims si es fan des del respecte als altres. Això és una norma bàsica del debat democràtic. I aquí s'ha faltat el respecte als altres. Per tant, o la senyora Elisenda retira aquesta frase que no estava en la declaració institucional, la retira? Com a Queda lectura de la clar declaració que la institucional. declaració institucional tenia els acords fins on els he llegit i l'adreçament, si la resta de regidors, òbviament, creuen que és un atac flagrant, la retirem. La retira. Per tant, queda retirada la El frase. posicionament, entenc, del minut, que recull el que deia en aquella pregunta, sí que queda recollit. No entenc que totes les En el minut tothom es pot expressar Perfecte. lliurement, Molt però bé. en la declaració institucional s'han de llegir els acords. Perfecte. Per tant, queda retirada aquesta frase i, en tot cas, l'incident, insisteixo, de procediment, que es tracti a la Junta de Portaveus, perquè sobretot hem de restablir la confiança entre tots nosaltres de que quan venim aquí respectem les regles del joc. Insisteixo, això és una responsabilitat de tots i cadascun dels regidors d'aquest ple. Així que finalitza aquí el ple municipal i cuideu-vos.